pensat que era una oportunitat fer-ho amb la UOC i que de passar, sortir amb les dues institucions afavorides, perquè per nosaltres és un món nou que ens agrada de que estigui present en els nostres premis, i anar de la mà de vosaltres, doncs des del primer moment no vam tenir cap dubte de que era un plus per la nostra fundació i per als premis Baldiri Reixac, perquè jo crec que vosaltres teniu un prestigi i un significat en el país que nosaltres ens en podem aprofitar, i vosaltres també de la nostra trajectòria, que els premis fa 34 anys que existeixen i tenen, mal m'està el dir-ho, però estan molt reconeguts, i que doncs vosaltres també teniu, partiu d'una fundació que us pot donar molt prestigi alhora. És premiar l'escola catalana ben feta. És una idea que ja fa des del començament. Va ser el meu pare que va tenir la idea de que els receptors de la Nadala aportessin una quantitat per poder donar els premis. I realment doncs ha sigut un encert, perquè del començament a ara doncs és una quantia molt, molt important, però sobretot és un reconeixement que veus a través, ens ho explicava el vicepresident de la UOC, que moltes escoles doncs que mai s'haurien imaginat que des de Barcelona es pogués premiar una escola doncs d'un lloc tan llunyà com pot ser les Illes Balears o doncs el País Valencià, que estan molt, tenen molt sentit de ser. Són uns premis doncs que, i sobretot fet des d'una institució que no té res que no té res que veure amb l'àmbit públic, no? Que és una institució privada i amb voluntat de seguir fent aquests premis.